cursa d'avui, que ha sigut per commemorar el Dia Internacional de la Dona. És la tercera edició aquest any i ha sigut un autèntic èxit. A més, estem molt contents perquè la gent s'ho ha passat bé. Ha sigut una festa, que és el que nosaltres volíem, i que la gent s'ho passi bé per fer esport, per ser saludable i solidari, si cal. Es durilla, porque al principio hay subidas y hay algunos toboganes y tal, pero luego, cuando ya llevas la mitad, ya es todo bajada y se hace más fácil, ¿no? Había grandes competidoras, ha sido difícil, pero me he sentido bien. La veritat que aquest tipus de coses tindria que fer més i més sovint, i sobretot per les dones que són treballadores, que portem la casa, i per aquelles dones que estan en una situació que necessiten ajuda, ¿vale? Pues una abraçada i molts ànims per tothom. Reivindicar d'una manera més esportiva, més festiva, aquest dia tan important, no? Per la igualtat de les persones. El que hi ha és una participació massiva, enguany més que altres anys, més de 600 persones, i per tant jo crec que ha estat un èxit.